Som del bar del Mercat de Sarrià i la nostra oferta consisteix en un tros de truita i una canya. Tenim croquetes de bacallà, de carn rostida, de pernil, de gambes, també entra una copeta de vi. La segona edició del Tapetàs Sarrià-Sant Gervasi ja ha començat. Aquesta iniciativa agrupa 20 bars del districte que durant un mes i mig oferiran una beguda i una tapa per 2,90 €. Una botifarra blanca, si no. Una botifarra blanca? Sí, gràcies. Una. Molt bona. Entres en un bar, pots anar al següent, estan tots a prop, distribuïts en tres zones diferents, però a prop cada un d'ells, i bueno, és una manera de dinamitzar-los, crec que bastant eficient. Ostres, estan tots als bars, que guai. Mira, la bacallaneria Masclans, aquí també hi compro. Una mica que la gent surti a prendre's una canyeta i amb una tapeta, doncs sempre té una mica més d'al·licient, no? I conèixer potser bars nous que no coneixies del barri veí, no? Del barri de Sant Gervasi. No, molt bé, l'any passat va funcionar i va anar molt bé i aquest any doncs tornem a repetir. És una manera de, primer, d'incentivar el comerç i de que la gent s'animi a sortir i a provar i d'una altra també conèixer el barri. Aquest any el Tapetàs té una novetat, se n'amplia la durada i es divideix en dos períodes. Primer el dels bars i després el dels restaurants. Aquest cop hem cregut que era millor separar-ho. De fet, ja ha prevista una edició de restaurants de cara a la tardor, molt positiva. La veritat és que de tots els restaurants, excepte un parell, si no recordo malament, tots han repetit. La iniciativa del Tapetàs als bars durarà fins al 15 de juliol.